Bon dia, braçolaires, què tal? A continuació veureu un vídeo que vaig filmar l'altre dia amb un superajudant, el meu fill Alguer, on proposava als alumnes de sisena del col·legi que em fessin una glosa explicant-me una recepta. D'acord? Doncs jo els vaig fer un exemple i vaig glosar la recepta d'un entrepà. Doncs és el que veureu a continuació, i si us animeu a fer una glosa explicant alguna recepta que estigueu fent aquests dies, com el pastís de la Brunilda, per exemple, que el teniu per aquí avall, doncs la podeu enviar i doncs així també ho veurem. Val? Vinga, adéu! Aquesta és la glosa d'exemple, d'acord? Vosaltres feu la vostra, val? I tinc un ajudant d'honor, que és l'Alguer. Hola, Alguer, saluda a tothom. Saluda a les sisenes. Molt bé, gràcies. Avui per espartinar tinc una mica de gana, em faré un bon entrepà, ja que estic ben confinada. Agafaré unes olives i una llauna de tonyina i sucaré el pa amb tomàquet, és la millor medecina. I per fer-ho tot més dolç, uns fideus de xocolata que decoren amb color, la primera mossegada,